Avui anem a parlar de Josep Francès, que és un alcirell universal, un gran pintor i un gran artista. Josep Francès Anaya va néixer en Alzira en l'any 1959. És molt més que un pintor. És un narrador d'emocions, amb pincells, un arquitecte del color que converteix les seues vivències en art. Format en l'Acadèmia Galatea de València, el seu camí el va portar a explorar el disseny d'interiors i l'arquitectura en l'Escola d'Arts Aplicades, on va començar a connectar en els plans amb les emocions, en els espais i sobretot en els records. Els seus primers passos professionals es van centrar en la restauració d'edificis. En Alzira participà en la restauració del Gran Teatre, una experiència que li va obrir els ulls i les possibilitats de traslladar les textures, les formes i les històries a d'aquestes construccions en els seus llenços. Com dia, la reforma del Gran Teatre és una de les seues obres. Així va anar sent combinant l'art i l'arquitectura. Van començar a caminar junts aquestes dues disciplines en la seva trajectòria, transformant la tècnica en el sentiment i el dibuix en el llenguatge propi. Una de les seues passions més destacades és la pintura ràpida, a l'aire lliure, on el temps i l'inspiració li fluïx sense filtres. Aquesta pràctica li ha permès perfeccionar una execució àgil i decidida, una destresa que es constata en les seues obres d'estudi, on cada traç està ple de la seva ànima. Des de l'any 2005, el seu univers pictòric dona un gir decisiu. La seva mirada s'expandix, s'obri al món i comença a construir escenes urbanes carregades d'energia, plenes d'estructura, ordre i emoció. El seu estil es torna clarament constructivista, utilitzant grans formats per a representar les metròpolis que parlen de diversitat, moviment i humanitat. No pinta ciutats, les reinventa, les habita, les converteix en espais per a somiar desperts. Este enfocament fresc de Josep Francès com a artista el converteix en un artista molt cosmopolita. Li ha valgut nombrosos reconeixements tant dins com fora de les nostres fronteres. Ha exposat en les prestigioses cases més importants del món. Ha exposat, com dia, en França, en Itàlia, en Àustria, en Alemanya, en Txèquia, en Japó i en Estats Units, portant la seva visió única del món a un públic cada vegada més ample. Des dels murs de l'Arsenal de Venècia fins als focus de Nova York, els salons de Cannes, la seva obra ha dialogat amb els espectadors de totes les cultures del món. Des de l'any 2013 forma part del grup Art Valencià, on continua creant, inspirant i construint la seva bellesa des de lo que per a ell és quotidià. En reconeixement a la seva trajectòria i a la seva aportació a l'art, l'Ajuntament d'Alzira li va atorgar la insígnia d'or de la ciutat. A més, té l'orgull, Josep, de tindre un quadre que presideix el Saló de Plens del nostre consistori, deixant constància visible del seu vincle amb la seva terra natal i el seu impacte en la identitat cultural d'Alzira. Les seues obres han estat sempre acollides amb entusiasme en el Museu Municipal d'Alzira, on ha exposat de manera recurrent amb molt d'èxit en públic. Aquesta connexió a la seva ciutat també l'ha portat a obrir la seva pròpia galeria d'art, un espai creatiu que recentment ha traslladat al cor de la vila, reforçant el seu vincle en el seu art i la seva identitat local. Des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira volem reconèixer la valia, l'art del pintor alzireny, com dia al principi, molt il·lustre, que és Josep Francès.